Així com els obrers s'organitzaven i lluitaven per intentar aconseguir les seves reivindicacions, també d'altres catalans van iniciar un moviment per defensar la personalitat política de Catalunya enfront del centralisme de Madrid. D'aquest moviment se'n va dir catalanisme i participava gent de totes les classes socials. I vostè, senyor pagès, per què és catalanista? Per molts i importants motius. Abans de les lleis de Madrid ja hi havia les lleis i la tradició de Catalunya. I Catalunya és la pàtria dels catalans. En té prou amb aquest motiu? I vostè? Doncs amb molt de gust li explicaré, jove. Catalunya és un país industrial, amb moltes fàbriques. En canvi, la resta d'Espanya continua amb l'agricultura. El govern de Madrid, com que tant se'ls en dona la indústria catalana, deixa entrar els productes estrangers perquè són més barats. Així, els nostres productes es venen poc i la nostra indústria s'enfonsa. Hem de defensar els interessos catalans. Ai, Déu meu, Déu meu. Per això els burgesos som catalanistes. Sí, i els obrers? Els obrers ho tenim molt clar. A Madrid defensen la monarquia i nosaltres volem la república catalana. Company, recorda que nosaltres els obrers no tenim pàtria, ni monarquia, ni república. O sigui que visca la internacional. Jo vull la república. El veritable internacionalisme parteix del reconeixement de les nacions. Som i serem gent catalana, tant si es vol com si no es vol. Aviat van sortir personalitats destacades del catalanisme. En el camp eclesiàstic, Josep Torres i Bages, bisbe de Vic. Els seus documents pastorals van ser models de doctrina i de literatura. El dia de Pentecosta, l'Esperit Sant va parlar als apòstols en totes les llengües. L'Església a Catalunya s'ha d'expressar en la llengua del país, en català. Catalunya serà cristiana o no ho serà. En el camp polític va despuntar Valentí Almirall, gran defensor del federalisme. Defensem una ideologia republicana federal, que Catalunya i els altres pobles de la península trenquin les cadenes que els tenen aferrats al govern central i que s'uneixin tots fraternalment en una república federal. I també Roca i Ferreres. Vosaltres, perquè vull que sapigueu la meva manera de pensar. Catalunya ha de ser independent i juntament amb València i Mallorca ha de formar un estat modern i progressista, els països catalans. El 1880 es va celebrar el primer congrés catalanista per aconseguir una unitat d'acció entre les diverses tendències del catalanisme, presidit, entre d'altres, per Duran i Bas, Almirall i Bofarull. A Madrid volen suprimir el dret civil català, les nostres lleis mil·lenàries. Jo, Duran i Bas, proposo en aquest congrés catalanista que es creï una comissió per defensar-lo. Sí! Jo, Anton de Bofarull, també us he de proposar una cosa, que es creï una acadèmia de la llengua catalana. No hem de dispersar les forces. El que cal és fundar ràpidament un centre català que agrupi en un únic front tot el moviment catalanista. Molt bé! Visca el centre catalanista! Per reafirmar l'espiritualitat catalana, el 1881, el papa Lleó XIII va proclamar la coronació canònica de la Mare de Déu de Montserrat com a patrona de les diòcesis catalanes. A més de fer actes simbòlics, calia actuar. Per això el Centre Català va convocar una gran manifestació per reivindicar els drets de Catalunya. Aquesta manifestació la van presidir, entre d'altres, Valentí Almirall, Roca i Ferreres, Frederic Soler Pitarra, Roca i Galés... Visca el Centre Català! Visca avui
En aquesta manifestació hi estaven representades totes les classes socials, els burgesos, els menestrals, els pagesos, els obrers, els estudiants, fins i tot algun capellà. I jo estic d'acord amb el que diuen, soc català i porto barretina, i si algú em diu res, li ventaré fum al nas.